Partim d'un mapa, en aquest cas a Malàsia, que és el que nosaltres ja tenim a punt pel nostre viatge. En verd hem posat els llocs que ens interessa visitar, en groc els restaurants i en rosa els allotjaments. Quan volem seleccionar un lloc nou i posar-hi una xinxeta, l'únic que hem de fer és apretar-lo i de seguida s'obrirà una pantalla en què ens dona l'opció de guardar en diferents llistes. El Quiero ir és les xinxetes verdes, els llocs destacats són els grocs, els favorits són en rosa. Si li posem una xinxeta de color verd, el que podem fer és editar les notes. Per exemple, jo el que m'acostumo a posar és un lloc imprescindible o no, els horaris i els preus. Així, d'aquesta manera, quan estiguem per la zona o vulguem visitar la zona, tindrem en compte aquestes anotacions per poder fer la visita o no, o descartar-la. Ho guardem i aquí ho tindrem sempre guardat en el mapa directament. El que també podem fer és crear una llista nova amb, per exemple, restaurants per anar a Kuala Lumpur o llocs imprescindibles per anar a Malàsia. D'aquesta manera ens quedaran les xinxetes agrupades segons la temàtica que nosaltres hi volem posar. És tan fàcil com això, com anar als mapes, crear una llista nova i agrupar totes les xinxetes en una mateixa llista, perquè només ens surtin en el cas que volem fer aquella recerca per aquesta temàtica i no ens surtin la resta. Quan la tenim creada, l'únic que hem de fer és afegir-hi els llocs que ens interessa posar dins d'aquesta llista. Jo, per exemple, en tinc una de restaurants que vull anar. Una altra opció per no tenir el teu Google Maps ple de xinxetes és crear un mapa nou. El crees és com una capa nova, li posem el nom, l'habilitem perquè es pugui compartir, busquem el lloc del món on volem posar les nostres xinxetes i una vegada allà col·loquem els llocs destacats que volem visitar, els restaurants, els allotjaments, el que sigui. Llavors, amb l'APP de Google Maps, l'únic que haurem de fer és carregar aquest mapa en funció del nom que li hem posat, sempre que el tinguem compartit, i ja està. Així no tindrem sempre el nostre Google Maps ple de xinxetes i només veurem aquell mapa específic que hem creat per aquell viatge.